A l'acte de presentació del llibre La fàbrica de tabacs de Tarragona, un referent per a la indústria, l'economia de Tarragona i les dones treballadores, de Ramon Gabriel i la Sara Massalias, un llibre que és el resultat del treball guanyador del Premi Tarragonès Beca d'Investigació Lucius Licinius Ural del 2020. Com sabeu, amb la pandèmia, doncs tot això s'ha d'haver de posposar. No? L'objectiu principal d'aquest premi, aquest llibre, és el foment, òbviament, dels treballs de recerca sobre la comarca del Tarragonès en tot el que té a veure amb l'àmbit de les humanitats. I en primer lloc, doncs, m'agradaria felicitar, lògicament, els autors de l'obra, el Ramon i la Sara, guanyadors d'aquesta beca del 2020, que avui, finalment, doncs, veuen materialitzada la seva tasca, no? la seva feina intensa, hem de dir, el llibre d'investigació. Realment és una feina encomiable i la meva més sincera enhorabona. Agrair també la inestimable col·laboració de l'empresa de Repsol, amb qui ens acompanya el Josep Beltran, per fer possible, no?, la difusió d'aquesta edició i la divulgació d'aquest llibre, doncs, en general, de tots aquests treballs d'investigació que fan que anem configurant també la història de la comarca del Tarragonès. Així que gràcies, Josep, per la col·laboració. Agrair també la feina que fa des del Departament de Cultura i des de la presidència també, doncs, a la Fina Cavaller i a la Marta per la feina incansable i la defensa de la cultura, per l'organització també d'aquest acte i de tot el projecte de la beca. Així que moltíssimes gràcies també, Marta i Fina. I em queda presentar, i per mi és un honor, us he de confessar, a la persona que ens endinsarà dintre d'aquesta obra pròpiament dita, que és la doctora Montserrat Duch, catedràtica d'Història Contemporània per la Universitat Rovira i Virgili, i constantinenca, com jo, així que... La Montse té una gran trajectòria, molts i moltes ja la coneixeu, en temes d'història social, de polítiques de memòria i usos públics de la història, així com també en l'àmbit de dones, de gènere i de feminisme. Ha publicat més d'una dotzena de llibres de història de Catalunya al segle XX, entre les quals m'agradaria destacar només 5, que per mi, doncs, han tingut molta significació. La primera és La dictadura franquista, Reus, 1939-1975, Dones públiques, política i gènere a l'Espanya del segle XX, La segona república espanyola, Viure de la terra, història i memòria del sindicat agrícola de Constantí, un llibre que aconsello, Els governs de la Generalitat, de Macià a Margarall, en Pere Anguera, i De súbdites a ciutadanes, Dones a Tarragona, 1939-1982. També ha participat en multitud de col·loquis, de debats i d'obres col·lectives, i per tant, important que avui sigui la persona que presenti aquest llibre. Com a investigadora, la seva vessant més investigadora i docent, ha coordinat el grup de recerca ISOCAC i és professora d'Història de Catalunya, d'Història Social i d'Història de les Dones al grau d'Història de la Universitat Rovira i Virgili. És directora des de l'any 2005 de la col·lecció Atenea de Rola Editors, que jo ho desconeixia i hem quedat que amb això hem d'intentar aprofundir. Quan són estudis de dones, de gènere i feminismes, avui en dia tan important aquesta lluita. Membre dels consells de redacció de les revistes d'història i fundadora el 1985 de la Biblioteca i Hemeroteca Municipal de Tarragona. Així que amb aquest breu resum del seu currículum crec que una persona que sap de què parla i que avui és un plaer que ens pugui acompanyar. Sense més, Montse, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i endavant tens la paraula. Bona tarda. Això de les presentacions és una mica, no? Quan tens molts anys, i estic a punt de fer-ne 64, sempre hi ha coses a dir, no? Quan en tens 30 no hi ha tantes coses a dir, perquè queda molt. Queda més per endavant que no cap enrere. Gràcies de tota manera, president. Fem-ho bé, no? President del Consell Comarcal del Tarragonès. Em sembla que, si ho dic bé, delegat de relacions institucionals del complex de Repsol, ho dic bé. Molt bé. Alfred Arola, editor d'Arola Editors, que és l'editorial que ha editat aquest llibre conjuntament amb tots els altres antics llibres publicats sota la col·lecció de llibres del Consell i tots fruit d'aquesta beca. I Sara Massalias i Ramon Gabriel, els dos autors que s'han dedicat a conèixer, a estudiar i a explicar-me més, a saber més
sobre, sobre la tabacalera i les seves circumstàncies. Hi ha molta gent de Tarragona i de la comarca relacionada amb tabacalera. Hi van arribar a treballar sobretot moltíssimes dones, i per tant és, és una experiència... Jo penso que es pot arribar allí, potser una aproximació antropològica hi hauria insistit més. Era més que una fàbrica. Era una fàbrica gran, la més gran, però era les relacions que es teixien, i els conflictes als quals van, que van una mica precedir el tancament de la fàbrica indiquen, jo penso això, no? Aquí hi ha alguna sindicalista, l'Anna Guasch, que jo crec que ho podria il·lustrar perfectament, això de que era més que una fàbrica, era alguna cosa més que un lloc on guanyar-se el jornal. Estic aquests dies preparant un pròleg i potser una presentació pel mes que ve sobre una persona, Joaquim Fort, que va ser alcalde de la ciutat de Tarragona i que va morir a l'exili. Aleshores, avui, a l'alçada de la pàgina 55, em trobo una descripció que he pensat, doncs l'aprofito justament per remarcar la rellevància de tabacalera en termes de la industrialització d'una ciutat com aquesta, que tenia un entoratge agrari i que en tot cas tenia una població activa lligada a petits oficis, a comerços, a petits tallers, per una manera allò que diem un mercat local. No? Això és així fins que no arriba la Campsa i la tabacalera, i això és a la dècada dels 20, 22 i 23 del segle XX. Doncs aquest Joaquim Fort, que feia de periodista, va escriure una crònica, d'alguna manera intentant explicar, no?, els avenços indubtables que va fer la ciutat justament en el període de la República. I diu, necessitem que creixi la producció industrial. Diu, ara només tenim fàbriques de gèneres de punt, de xocolata, de conglomerats, de productes pel calçat, elaboració de mostos, refineries de sucre... Diu, aquestes són les principals. Tenim, però, grans perspectives de futur. I arriba a dir, i en això jo crec que era absolutament visionari, tot està molt lligat al gran esforç que va fer l'Ajuntament Republicà per triplicar la disponibilitat d'aigua. Tarragona tenia un problema endèmic d'aigua i l'Ajuntament Republicà, parlant en plumes, en aquella època encara es comptabilitzava així, l'Ajuntament Republicà va fer en això un esforç molt, molt important. No? Aleshores parla del port, òbviament, com a un altre dels tractors d'activitat a la ciutat, i diu, importantíssim nucli importador i distribuïdor de primeres matèries, no és aventurat afirmar que en el context d'aquestes condicions es desenvoluparan en gran escala les indústries químiques, que a Espanya no arriben de molt a l'altura desitjada. I una vegada establertes a Tarragona, això ho escriu l'any 32, adquirirà la nostra estimada ciutat aquella empenta i aquella importància industrial del que són acreedors els seus habitants per la seva reconeguda laboriositat, perquè són treballadors i treballadores. M'ha semblat absolutament visionari que l'any 32 aquest home, que va ser alcalde a partir del juliol del 36, parlés en aquests termes. Bé, jo vull dir avui aquí, perquè hi ha coses que han de ser dites, i si no es diuen, sabeu, però el silenci, el que cau sota el silenci, no existeix. Mentre que si les coses són dites, es trenquen tabús, etc. Mireu, quan jo era jove, com la Sara Massalies, doctorant, hi havia un munt de convocatòries en aquestes comarques, de beques i de premis per a la recerca històrica. No? Eren els anys 80, sortíem, feia poc que sortíem d'una dictadura i hi havia possibilitats... la història tenia molta importància.
els temps han canviat, han passat 40 anys, però la veritat és que jo crec que no m'erro si dic que aquesta és, i finançada per Repsol, l'única convocatòria per a beques de recerca fonamentalment destinada a joves. No hi ha, evidentment no hi ha un límit d'edat, ni un mínim ni un màxim, però sobretot per donar suport a les noves recerques. No? Precisament per això, i perquè no tan sols hi ha una beca, sinó que al final tenim un llibre, i em sembla que aquest és el 8, el número 18 o 19, em sembla que hem de destacar aquesta col·laboració entre el Consell Comarcal i Repsol, que ha fet possible justament això. No? Bé, la ciutat, hi ha el tòpic aquell de militars, capellans i funcionaris, que esdevé capital de província una mica contra el pronòstic, perquè Reus era la segona ciutat de Catalunya en 1900, tenia una altra sociologia, tenia una classe dirigent segurament més emprenedora, etcètera, etcètera. Això ens ho va explicar fa molts anys el metge Enserà, no? Per què Tarragona va ser capital de província. Al ser capital de província això li va conferir unes determinades característiques, i d'aquí aquesta tríada que també s'ha convertit una mica en un cert tòpic. No? El cas és que fins a aquests anys 23-22, que se celebra després d'unes grans vicissituds la concessió o l'adjudicació, estem parlant d'una empresa pública, a la ciutat de Tarragona de la Tabacalera, no hi havia hagut encara condicions per fer una opció industrialitzadora amb el que tot això comporta. Aquest llibre, jo fonamentalment he de presentar el llibre, després l'autor i l'autora ens explicaran més coses, no? Aquest llibre està fet amb solvència, està fet amb rigor, està fet com s'han de fer els llibres d'història, és a dir, nosaltres no inventem, amb un foli en blanc no sabríem què posar-hi, sinó que es parteix de dades que es troben publicades en llibres anteriors, ell i ella demostren que coneixen el que s'ha publicat sobre aquesta qüestió amb anterioritat, han fet recerca d'arxiu, han fet també algun altre contrast amb una font molt valuosa, que és la història oral, no? Per conèixer també tot sovint les grans fites no les dona la història oral, però la història oral, per exemple, permet captar ambients, atmosferes, i és molt rellevant a l'hora d'explicar, per exemple, tot el tema de la conflictivitat de les dones en la darrera fase d'aquesta empresa. Per tant, és un bon llibre que segueix la petjada dels bons llibres que s'han fet en aquesta col·lecció del Consell. Hem tingut a disposició tota la documentació necessària? No. En un país com el nostre, amb tants conflictes de tot tipus, sovint hi ha documentació molt valuosa que s'ha perdut, s'ha cremat. En aquest cas és una llàstima que en el procés de tancament de la fàbrica una part de l'arxiu que ens hauria permès una aproximació a les persones que hi treballaven, evidentment respectant la privacitat i entrant només a fer una tipologia d'on vivien, amb quina formació hi van començar, quants anys hi portaven, quina havia sigut la seva carrera professional, diguem, com havien promocionat dins de l'empresa. Aquest tipus de coses no les hem pogut saber. Tot i que quan hi ha tot el procés de privatització, l'última empresa que tindrà cura de la gestió i del tancament final es diu Altavis, i d'alguna manera sembla ser que van contribuir a que es publiquessin algunes monografies sobre les fàbriques de Tabacalera arreu de l'Estat.
Per tant, ens han faltat algunes peces per fer aquesta mena de collage, aquesta mena de trencaclosques, que sempre és un llibre d'història, no? Falten algunes peces, potser la radiografia final la podríem considerar un punt insuficient, però altres estudis hi hauran, i si al final, aprofito per fer una crida, l'excel·lent professionalitat de l'Arxiu Històric de la Ciutat no ha aconseguit trobar aquesta documentació, és probable que se l'emportés algú a casa seva. En un país en el que hi ha la tradició de que els dirigents polítics s'emportin la documentació com si fos documentació privada a casa seva, tampoc és d'estranyar que algun treballador o treballadora de la Falcalera així ho hagués fet. Mireu, és una autèntica epopeia el que succeeix, perquè la concessió és el 22, però no s'inaugura fins al 32, és a dir, passen 10 anys. Per què triga tant? Es tracta d'una inversió pública que té uns trets de qualitat arquitectònica determinats en un espai que ara diríem inconmensurable, els antics horts, i van passar diverses coses, a banda de la disponibilitat pressupostària per fer l'obra o de la preferència per fer obres en altres llocs, això tampoc ho sabem, aviat es van trobar restes del que seria la necròpolis paleocristiana. Òbviament no teníem els mecanismes de protecció del patrimoni cultural que tenim en l'actualitat, però certament això va ser un factor que d'alguna manera va distorsionar, m'imagino, el recorregut de la construcció de la Tabacalera. I després, a l'any 30, hi va haver un altre episodi d'aquests cíclics. Eren cíclics al Mediterrani fins que som plenament conscients del canvi climàtic, i ara ja no sabem això dels cicles quina durada tindrà, no? Però de tant en tant hi havia riuades del Francolí, és a dir, el Francolí baixava ple perquè hi havia hagut tempestes i havia caigut, i la pluviometria s'havia elevat, i aleshores això també va afectar la construcció, tenint en compte que encara era una època en què dics i mesures de contenció doncs encara no hi eren, no? Finalment el 32 s'inaugura i acabarà sent una de les fàbriques més importants del conjunt de fàbriques que pertanyien a aquest monopoli de l'Estat, que era Tabacalera. S'incorporaran progressivament innovacions tecnològiques i és una fàbrica que arriba a tenir en alguns moments més de 600 treballadores i treballadors, majoritàriament feminitzada. Això no és una cosa de la Tabacalera dels anys 50. En general, hi ha novel·les, obres de teatre i llibres d'història sobre les cigarreres, les dones que es dedicaven a treballar amb el tabac, en general. Fins al punt de, per exemple, en alguna memòria de l'Institut de Reformes Socials pot aparèixer un comentari d'un inspector dient sembla una mica tòxic que les criatures recent nascudes estiguin al costat de les mares que treballen de cigarreres. Això ho diuen en relació a la fàbrica de Sevilla. Bé, aquesta fàbrica assoleix segurament la seva màxima activitat als anys 60, finals, mitjans 50, 60, i amb el procés d'incorporació a la Comunitat Econòmica Europea de l'Estat espanyol es donarà un ritme trepidant de liberalització i de privatització d'aquesta indústria, que tenia una participació important en termes fiscals, perquè era un monopoli i aportava recursos d'impost indirecte a l'Estat, no? Aquesta fàbrica, fins aquí, des del punt de vista
de les qüestions més generals, de les peripècies de construcció, del volum de producció, del volum de treballadors, de la producció total, d'una estimació fins i tot econòmica. Tenim una gran monografia que jo penso que atany més a l'aspecte humà i de relacions laborals i inclús d'espai de sociabilitat. Això està especialment escrit per Ramon Gabriel, que vaig tenir el goig de conèixer a les aules de la facultat, ens coneixíem d'abans. A les aules de la facultat, quan ja va jubilar-se, va decidir que volia fer la carrera d'història i com a tal va fer després un treball de final de grau, i aquí tenim el resultat. Aleshores, la segona part, en la relació més amb la conflictivitat del tardofranquisme, en aquella època en què Tarragona, als anys 70, quan s'aprova i es posa en construcció la refineria, són uns anys que, segons les estadístiques de vagues, Tarragona es troba entre la primera i la segona posició en nombre de vagues, en nombre de dies de vaga i en nombre de vaguistes. Això ho ha posat molt de relleu Cristian Ferrer en un llibre que precisament també va publicar el Consell Comarcal del Tarragonès. Bé, veiem aquesta conflictivitat en el que en diríem tardofranquisme, després d'haver viscut una colla d'anys sota el paternalisme franquista. Hi havia un nucli vinculat a Educació i Descanso, que feia activitats lúdiques. En definitiva, les lògiques de paternalisme industrial sempre intenten crear un espai en el que quedi molt clar qui té el poder i l'autoritat, però que aquest poder i autoritat és generós i caritatiu i es porta bé amb els treballadors que hi són, que tenen a càrrec. No? Aleshores, hi ha tot una lògica, que probablement és la que més recorden les famílies vinculades a la tabacalera, de celebració del dia de Santa Rosa, d'episodis relacionats amb Nadal, regals de Reis, competicions esportives, aquest tipus de coses que tenen un pes important en el conjunt del relat que expliquen. La conflictivitat a mi em sembla molt significativa. Segurament hi ha elements de... Evidentment és una conflictivitat d'oposició a la dictadura, al final d'aquesta dictadura, que d'alguna manera s'empelta i es creix sobre la base d'una altra conflictivitat, per exemple, la que van sostenir les dones de Valmeline, Seidenstikker Valmeline, el 74, que van arribar a estar 54 dies en vaga. Ara es diuen punteries, com que des de que les dones treballen, com si això passés fa 5 anys, malgrat que la dictadura volia liberar a la mujer de la fàbrica i el taller, les necessitats de les famílies, de les classes populars, van fer que les dones continuessin treballant. I treballaven a Tabacalera o treballaven a aquestes empreses que eren multinacionals, com la Valverdina. Vaig acabant. Hi havia un principi en la regulació laboral de la dictadura que era que les dones quan es casaven deixaven la feina. Una mena de celibat laboral. Les dones casades no havien de continuar treballant, sinó que es havien de dedicar a la noble missió de fer d'àngels a la llar, de cuidar tots els membres de la família, grans i petits, i en qualsevol cas no treballaven. Les dones, en algunes entrevistes, a mi m'han arribat a dir la dote por nupcialidad és el que em va permetre comprar el menjador de casa, el primer sofà, més tard la televisió. El que passa és que, clar, va arribar un moment amb l'Estatut dels Treballadors de 1980 que això era absolutament discriminatori. I aleshores hi havia, de l'ordre de 30 i tantes dones, 34, que eren excedents de Tabacalera, que havien demanat excedència perquè s'havien casat i tenien criatures, etc., van plantejar judicialment el tema i el van guanyar. I van ser un exemple per a altres moltes dones de les altres factories que estaven en les mateixes circumstàncies.
Per tant, jo trobo francament apassionant, i us agradarà llegir-lo, està ben escrit, és solvent, i explica peripècies, des de les peripècies de la dictadura quan es, de Primo quan es concedeix, la descoberta de la necròpoli, l'arribada del Francolí, l'expansió, el trasllat, no sé on, el trasllat durant la Guerra Civil a l'interior de Catalunya, la represa, les fites màximes de producció als 50, 60 i 70 encara. Em sembla que el Fortuna era un tabac més barat que el Winston i que fumàvem potser algú dels que som per aquí, jo segur, es fabricava a la fàbrica de Tarragona. Bé, i acabo. Acabo amb una cosa perquè em sembla que és necessari dir-ho. Segurament potser d'això sortirà un article al diari, perquè ara m'han enredat per col·laborar i he de pensar què faig cada mes que dic. Quins són els usos d'aquest patrimoni industrial? Tabacalera, empresa pública, monopoli. Liberalització, privatització. Què se n'han fet de dels edificis? Tots eren edificis tan majestuosos com el de la ciutat de Tarragona. N'hi havia de tot tipus. Jo simplement des d'unes quantes coses per tal que potser aquesta ciutat es replantegi o es plantegi què fer-ne de Tabacalera. Perquè a hores d'ara hi tenim l'arxiu de la ciutat, l'arxiu històric i administratiu de la ciutat i alguns serveis municipals. Però hi ha molts pavellons que estan afectats pel pas del temps, molt afectats pel pas del temps. Doncs mireu, a Sevilla hi han instal·lat el rectorat de la universitat i la Facultat de Lletres i Dret. A Cádiz és Palau de Congressos. A Alacant i a la Corunya, Seu Judicial. A Madrid, Centre Cultural Polivalent. A Santander va ser enderrocat i construiran vivendes socials. A Gijón està en procés la decisió. A Bilbao la van tancar l'any 51 i l'edifici es va enderrocar. A Sant Sebastià, si no hi heu estat, si aneu pel País Basc, els catalans i catalanes ens agrada molt anar a Euskadi. Jo hi he estat diverses vegades a la Tabacalera. És un centre internacional de cultura contemporània impressionant, mantenint exactament la construcció tal com és, dedicada a altres usos, però a uns usos culturals de, diria, molt innovadors. A Logroño, govern de La Rioja i una sala d'exposicions i biblioteca municipal. A Màlaga, espai museístic. I a Tarragona. Jo vull felicitar el Consell per aquesta iniciativa. Vull reconèixer, i no és justícia poètica, l'esforç de la Fina Cavaller al front del Departament de Cultura del Consell Comarcal. Vull felicitar a l'autor i l'autora i vull agrair-vos que en una tarda de primavera hàgiu estat aquí escoltant aquestes coses. Moltes gràcies. Montse, sempre amb reflexions superinteressants, molt agraïts per aquesta presentació. I ara donaríem la paraula a la Sara i al Ramon, quan vulguem, doncs, endavant. Gràcies a tots per estar aquesta tarda. Sí, com deia, gràcies a tots per estar aquesta tarda aquí. Jo passaré a fer una exposició una mica del contingut dels llibres de forma general, i també una mica de quines són les motivacions tant meves com de la Sara per fer aquesta investigació en el seu moment, no? Jo parlaré dels primers 8 capítols amb els que jo m'he dedicat, encara que he estat fet a 4 mans aquest llibre, diguéssim, els primers 8 capítols són els que jo més hi he dedicat el temps d'investigació, no? Primer de tot, m'he dit, parlar de les motivacions
En el cas de la Sara, la seva motivació principal quan va fer el treball de fi de màster, que és amb el que va començar la investigació, era que ella, bueno, sempre ha estat molt interessada en descobrir el passat de la ciutat de Tarragona, que és on va néixer, i després també perquè sempre ha estat molt dirigida i ha tingut una trajectòria en tot el que és la participació en moviments socials de la ciutat, i sobretot també li ha interessat molt la lluita social i el tema d'associacions. No? En el cas de la tabacalera és evident que sobretot en els últims anys la lluita social de les dones pues, és rellevant i per això és el seu interès. No? I anant amb la meva motivació, com s'ha dit abans, jo vaig començar la investigació amb el TFG, el treball de fi de grau. La motivació principal quan vaig estar pensant què fer va ser personal, que és el cas de la tabacalera, que el meu pare va treballar tota la vida a la tabacalera i això em va motivar. I també perquè jo també guardava records personals de quan era petit, sobretot el tema de les activitats de la festa de Santa Rosa i també del regal de Reis, que cada any anàvem els fills allà a recollir els regals de la tabacalera. I, bueno, i també una cosa que ja com a professional em va sempre cridar l'atenció és el tema de veia que molts dels treballadors de la tabacalera tenien un sentit o un orgull de treballar a la tabacalera, un orgull de pertinença, almenys amb els anys que jo era jove. I bueno, vaig estar interessat en conèixer el perquè pels treballadors de tabacalera de la fàbrica, que com deien ells, la fàbrica, era més que un lloc on només anar a treballar. No? I aquest va ser un dels motius principals. I ara, des d'un punt de vista com a historiador, el que vaig estar, la motivació és vaig estar mirant l'estat de la qüestió i veure què és el que s'havia investigat fins llavors. Com ha dit abans la Montse, hi havia un llibre que es va editar al Tadís i que van fer Maria Jesús Muiños i Vicenç Terol, un llibre molt interessant, molt complet, però que estava molt orientat al tema econòmic. I nosaltres, sobretot jo, volia anar cap a la vessant político-social de la fàbrica. També hi havia un llibre ja molt antic de Bertran Bellver, però que, bueno, que era molt, molt millorable al meu entendre. No? I bueno, aquesta investigació, com he dit, la vam fer amb els nostres treballs universitaris, però quan va sortir la possibilitat aquesta del Consell Comarcal, es van presentar i la veritat és que també a través de la beca han pogut anar i profunditzar força més per poder fer el llibre, que ha sigut molt més ampli que els nostres treballs previs. No? Dit això, passo ja a parlar una mica dels capítols que hem fet, els 8 primers capítols, i parlaríem primer dels capítols 1 i 2, fem una mica posar en context la fàbrica, i llavors el que fem és una mica parlar d'un relat històric i cronològic del que és el tabac, del seu origen a Amèrica, l'arribada a Espanya, les diferents etapes que de consum, perquè inicialment el tabac aquí a Europa i a Espanya no es fumava, el tabac s'aspirava, es mastegava, el tabac de fum, ja ve més endavant, expliquem una mica això, expliquem també l'evolució de la fabricació, inicialment ja comença molt aviat, la primera fàbrica que es va fer es va muntar a Sevilla, i llavors l'evolució de les diferents empreses que ho van a gestionar. Inicialment es donava també una gestió privada, després va haver una sèrie d'anys que la pròpia Hisenda es va fer càrrec de la gestió de les fàbriques, i fins a l'any 1898 que la Hisenda va decidir ja donar-ho amb una empresa privada, entre cometes, perquè realment sempre va ser pública, i es va crear el que és la CAT, la Companyia Arrendatària de Tabacos, que va durar fins, aquesta fàbrica va durar fins a l'any 1945. I llavors, i parlem d'això, de les diferents empreses, l'evolució de la tabacalera i després i finalment del Tadís. Parlem també de com estava configurada el negoci de les fàbriques, que si bé que era pública, realment era privada, perquè tenia una accionariat de molta gent, de moltes empreses i gent privada, encara que al final l'Estat, a través de l'Estat i del Banco d'Espanya,
inicialment era privat, però després va ser absorbit per l'Estat, nacionalitzat. Realment la fàbrica era pública perquè estava controlada al 100% per l'Estat i en aquest cas per Agenda. Per què estava així controlada? Bueno, com s'ha dit abans, perquè era una producció i una distribució monopolística i perquè darrere de tot això estava la renta, la renta estancada i els impostos. Penseu que avui en dia el tabaco, el 80% del preu del tabaco són impostos. Llavors, realment, i durant molts anys, fins començaments del segle XX, el negoci i la indústria que portava, a part de l'impost de consum, en el seu moment, el que seria avui en dia l'IRPF, que es deia la renta de milions, darrere d'això estava la renta del tabaco, els ingressos més importants que tenia la fàbrica. En definitiva, era un gran negoci per a l'empresa. No? També parlem amb aquests punts una mica també de les cigarreres, com es van, per què dones i no homes, la importància que tenien les cigarreres i poca cosa més. Llavors ja passem, diguéssim, al capítol 3, que degut a aquesta importància que es veia en les fàbriques realment a les ciutats on s'implantava tenia un poder enorme, sobretot pel número de cigarreres i de treballadors que tenia. Penseu que el 1898, quan la CAT absorbeix la gestió de les fàbriques, la fàbrica de Sevilla tenia 7.000 treballadores, 7.000. O sigui, no, era, per això tenia la rellevància i per això, en aquells moments, en l'any, s'havia començat abans, però el 1864, les Forces Vives i l'Ajuntament de Tarragona veuen que volen una fàbrica i comencen a treballar i a moure's i anar a Madrid i fer tota la política necessària per tindre la fàbrica a Tarragona, perquè, com s'ha dit abans, també en una ciutat agrícola, pràcticament al 100%, de capellans, funcionaris i militars, doncs necessitava una altra cosa. I llavors es van fer tots aquests moviments. Però realment van trigar 58 anys, des del 1864 fins 1922, van estar vora 60 anys per aconseguir-ho. Aquí també fem un anàlisi de per què es va trigar tant, quins pros i quins contres, quan realment estava la fàbrica situada a la zona de més consum. No s'entén, en certa forma, perquè no havia arribat abans la fàbrica a Catalunya, ja no dic a Tarragona, però tenien dos ports de primera categoria i tenien la zona de més consum com havia tot l'estat espanyol, es va trigar tant. Doncs fem un anàlisi de tot això i bueno, ja amb aquests capítols acabem també fent una mica d'explicació de la decadència i tancament de les fàbriques d'arreu d'Espanya. Ja també... Bueno, en tot això, doncs, una vegada així, acabada la concessió en 1922, que és tot un èxit per Tarragona, anem ja a la construcció, quan se comença la primera pedra, el 1923, i el procés de construcció, també avaluem una mica doncs, tota el que és la construcció de la fàbrica, amb el que és les característiques de l'edifici, les instal·lacions, tot el tema dels problemes també que van sorgir, no només, això van ser els més importants, evidentment, el tema de la riada i el tema de la necròpolis, sinó també altres que es va estar a punt de ser arrencades, va estar en un moment determinat també es va pensar en no arrencar la fàbrica i fer-la servir com a quartel. També en un altre moment es va pensar que pogués arribar a ser una escola de la Marina, però bueno, al final es va decidir posar en marxa el 32. Va arrencar la fàbrica d'una forma bastant tímida, perquè tenia unes instal·lacions amb una capacitat enorme, però bueno, a poc a poc va anar creixent la producció fins que va arribar la Guerra Civil. Les coses van començar també la davallada en la producció, perquè també faltaven matèries primes, fins que l'any 38,
després d'allà que havien des del 37 arribat molts bombardejos a la ciutat de Tarragona, es va decidir traslladar la producció de la fàbrica cap a les ciutats de Vic i Sabadell. Es van traslladar personal i fins allí, fins a l'acabada de la guerra, s'estava, tota la producció es feia allí. O sigui, la fàbrica va estar sense producció. I ja després amb el... Amb aquest apartat també parlem bastant, hi ha un anàlisi bastant important de tot el procés de les depuracions de personal, del personal de la fàbrica. Això és una documentació que va aparèixer recentment a l'arxiu municipal i amb informació força interessant. Pues ja entrem en tots els aspectes productius, més un anàlisi econòmic de la fàbrica, de totes la seva evolució productiva i de personal, i també una mica de l'impacte que aquesta economia de l'empresa, també quina implicació tenia amb les empreses locals i les empreses locals que col·laboraven amb la fàbrica. I anem llavors pues, cap al capítol 7, que entrem més en els temes laborals, també econòmics, però sobretot analitzem la política de personal de l'empresa, les retribucions, els beneficis d'empleats, això de, doncs, que havia els coneguts, no sé, dels vales, que eren uns vales en què els empleats periòdicament rebien de l'empresa i podien anar a comprar empreses adherides que havia a Tarragona, o altres tipus de beneficis com, bueno, quan havien casaments i tenien crios els empleats, doncs rebien també en aquelles èpoques, rebien ajudes de l'empresa, igual que també rebien pues, moltes ajudes fins a l'últim moment que jo sàpiga, i des de molts anys enrere es pagava unes ajudes bastant rellevants pels estudis dels empleats, dels estudis dels fills dels empleats. I ja a l'últim capítol, parlem ja del que és l'aspecte més social i d'oci de l'empresa, sobretot sobre del grup, el que es va crear, el que es deia el grup Empresa Tabaquero, que era una associació que va crear l'empresa, els treballadors de l'empresa, dirigits per l'empresa, i que estava sota el paraigües de lo que era l'obra sindical d'educació i descanso. Una obra, una associació feixista, que era, igual que altres països feixistes com Alemanya, Itàlia i Portugal de l'època, i on es... que va tindre força èxit en la Tabacalera i en empreses d'aquest nivell de l'INIC de llavors, però no va tindre molt d'èxit amb la resta d'empreses més petites. No? Era un lloc, era una associació en les que es feien moltes activitats esportives, d'oci, excursions, viatges, i també, com s'ha dit abans, les dues activitats més rellevants, que era el tema de les festes de Santa Rosa de Lima, totes les activitats, i després el més emblemàtic de tots, que era el dia 6 de gener, l'entrega de Reis als fills dels empleats. I bueno, això és tot, i passo la paraula a la Sara. Gràcies. Bueno, bona tarda, agafant el fil de les paraules del Ramon per tal de fer aquesta presentació conjunta, i fruit d'un híbrid de documentació d'arxiu de premsa oficial i de premsa obrera i d'entrevistes realitzades per la Maria Jesús Pinto el 2009 en el seu projecte Dones de Tabacalera i alhora bibliografia secundària, es seguirà amb l'esquema del llibre. No? En aquesta segona part, en el nou capítol es dedica l'atenció a les primeres lluites col·lectives en els últims anys del franquisme. Un exemple d'aquestes reivindicacions, que es troba encara anys abans, és una primera acció documentada a l'any 1963, quan la introducció d'una nova mesura va topar amb la resistència d'un grup de 105 treballadores que es van negar a percebre un increment lligat a la producció i exigien que s'apliqués a tota la plantilla per via del salari base, fent una concentració a sindicat. En uns inicis, aquestes accions no es produïen a través d'una resposta col·lectiva organitzada, però sí que responien a unes necessitats concretes, no, del moment.
Un altre exemple que es dona ja a partir d'allà als anys 70, quan es renova el contracte amb la tabacalera, i és una data que marca l'inici dels canvis i de noves incorporacions laborals a la fàbrica. Aquesta situació de renovació i de reestructuració de la fàbrica provoca un malestar general i algunes treballadores, fruit del contacte amb altres moviments socials de la ciutat, propicien l'organització col·lectiva contra les noves condicions de treball, no? La feina s'ha dit, no, que és un espai on les idees prenen forma i on la consciència social i política es va despertant, i aquí trobem el cas amb una data destacada que va ser el 5 de novembre del 73, quan les dones més combatives de la tabacalera van engegar una protesta als menjadors de la fàbrica. Uns dies que van coincidir també amb altres vagues d'altres fàbriques de la ciutat, com la Som Helena. En el desè apartat es narra la lluita de les treballadores i treballadors en el context de transició democràtica, quan la fàbrica s'instaura definitivament aquesta reestructuració i comença el gran canvi tecnològic. En aquest moment s'aguditzen les protestes laborals i a fora un grau més elevat de consciència política, no? I es forma una associació pròpia de treballadors, alhora que es participen en d'altres sindicats majoritaris. Posteriorment s'exposa, com n'ha parlat abans la Montserrat Duc, una lluita que va ser protagonitzada per unes quantes treballadores que havien demanat un període d'excedència durant el franquisme i que anys després l'empresa els negava la seva reincorporació. A principis dels 80, doncs, s'agruparan unes quantes treballadores en aquesta situació per tal de reivindicar el seu reingrés i protagonitzaran diverses accions que estan recollides a la premsa i a les entrevistes, no? Tant tancades als menjadors, encadenaments a les portes de la fàbrica, amb manifestacions, no? Tot un seguit de repertori d'accions molt, molt interessant, i que al final és una lluita constant, no? En la qual les dones s'organitzen i protagonitzen una dura batalla, no? I una llarga batalla, perquè dura molts anys. En el següent capítol ens centrem en l'evolució del sindicalisme entre els 80 i els 90, un moment d'hegemonia i de pugna entre els grans sindicats. És una etapa marcada per l'entrada a la Comunitat Econòmica Europea, i això en termes fabrils es tradueix en l'obertura cap al mercat. Les lluites d'aquells anys aniran encarades al voltant de la negociació dels convenis col·lectius per millorar les seves condicions laborals, per la millora també d'alguns drets socials, com va ser el pla de pensions, i contra la discriminació sexual, no? Perquè va ser un moment on també ja veníem d'una experiència del despertar feminista, i es comencen a reivindicar certes demandes que van en la línia a partir de la reivindicació de l'accés de les dones a tots els llocs de treball i a totes les categories laborals. I finalment, en el darrer capítol, descrivim els darrers anys de la fàbrica amb la privatització de la companyia tabaquera i la lluita dels treballadors envers aquesta, amb manifestacions i tancades. L'any 2003 és quan es comença a plantejar el tancament de la fàbrica, i el 23 de març del 2017 va arribar a la seva fi després de mobilitzacions i de lluita del personal per tal d'evitar el seu tancament i, davant d'aquest, doncs, sortir amb les millors condicions. Així doncs, a moda de conclusions, al llarg d'aquest procés hem vist com la implantació de la fàbrica de tabacs de Tarragona va ser la consecució d'un somni llargament anhelat per una població i unes forces vives de la ciutat. Un aspecte a destacar que ja hem comentat és que la tabacalera de Tarragona va ser una fàbrica de nova planta amb tots els avenços productius de l'època i plantejada per ser molt mecanitzada, tot i que mai va arribar a tenir una força laboral, en les quantitats equivalents a altres companyies, va aconseguir ser l'empresa que més personal contractava a la província de Tarragona durant molts anys, i també va ser un referent econòmic empresarial per la ciutat i per la comarca. La fàbrica va arribar en el moment més àlgid a contractar al voltant de 1.000 empleats, fet que per una ciutat que no arribava als 50.000 habitants i la dotava d'una importància incomparable. Un altre factor rellevant que també hem fet èmfasi va ser el sentit d'identitat col·lectiva dels treballadors i treballadores. Un exemple il·lustratiu és el que explicava el Ramon, en què la fàbrica de tabacs formava part de la ciutat, no? Perquè entre els anys 50 i 70 la festa patronal de tabaquers, Santa Rosa de Lima, va ser concebuda com la tercera festa major de la ciutat de Tarragona. I això és un fet destacat.
D'altra banda, la recerca també permet qüestionar la visió tradicional que hi havia de les dones com a subjectes passius i ha fet possible la percepció d'aquestes com a agents actives en la participació de les lluites o canvis laborals, socials i polítics. En el si de les lluites col·lectives i l'organització obrera i sindical, les treballadores van tenir un paper important i protagonista a la fàbrica tarragonina amb l'autoorganització de les treballadores, el múltiple repertori d'accions per la millora de les seves condicions laborals i la seva contribució en les organitzacions sindicals i polítiques. El llibre, doncs, pretén fer una petita aportació a la història més propera i quotidiana de la comarca perquè va ser una fàbrica que va donar molts llocs de treball a gent que vivia o procedia del Tarragonès. Però a més, la tabacalera no només va ser un emblema industrial i un espai de treball, sinó que també va ser un espai d'oci, un espai de sociabilitat i un espai de lluita per a moltes persones de la ciutat i de la comarca. I és important, doncs, conèixer la seva història. M'agradaria acabar avui amb un poema de la revista Cigarrera que vam trobar a l'Arxiu Històric en homenatge a la genealogia extensa de les dones que s'han dedicat al tabac. I diu així: a estas cigarreras constantes, ¿qué les pediría yo? Que prosigan adelante con esa misma tradición como ya lo hicieron antes, una primera generación. Que el trabajo nunca os canse, seguid con la misma unión que la artesana de antes. I bé, fins aquí la nostra presentació del llibre i esperem que el gaudiu i moltes gràcies per la vostra assistència a l'acte d'avui. Molt bé, moltíssimes gràcies, Ramon i Sara, per tota la feinada d'investigació i després plasmar-ho, no, també amb aquest llibre. Moltíssimes gràcies. I per finalitzar, doncs, Pep, Josep, per la meva confiança. Bona tarda, moltes gràcies. Jo vull citar primer la doctora Duc, que ens ha dit que en una tarda primaveral com aquesta, doncs, que no sé què fèiem aquí, no? Jo crec que hem d'estar agraïts i contents d'haver estat aquí, precisament no només per escoltar les xerrades tan interessants de la doctora Duc, sinó també per escoltar la feinada immensa que han fet el Ramon, em sembla que sí, Sara. A mi em fa molta enveja que algú dediqui temps a investigar el que sí. Jo he tingut l'oportunitat de venir a diferents presentacions d'aquests llibres i em sembla que és un regal que tenim que hi hagi gent com vosaltres que es dediqui a esbrinar coses que han passat, que bueno, jo de la tabacalera doncs sé el que sé ara, no tinc excusa per ser-ho molt més, no? Però que hi dediqueu hores i que hi dediqueu temps i que tingueu, suposo que familiars damnificats pel camí, doncs és d'agrair, no? I finalment, doncs, agrair també el Consell Comarcal, això per nosaltres, que diguem, sense vosaltres i sense el Consell i sense l'editorial ja podem col·laborar, que no serveix de res, no? El mèrit està en vosaltres i en qualsevol cas agrair el regal que ens veu fer en el seu dia de poder patrocinar aquests premis i aquesta beca. Doncs agrair-vos l'assistència amb aquest acte, encoratjar-vos a llegir-lo, que és molt interessant. I res, moltíssimes gràcies. Eh?